per la Diputació de Barcelona aquest certificat de responsabilitat social és important. És un fet que del nostre treball, de la rigorositat de la nostra feina, en pugui sortir doncs, un retorn social i, per tant, un retorn a la societat. I per nosaltres pensem que poder disposar d'aquest lliurament del certificat és un primer pas per mostrar a la ciutadania que treballem, com dèiem, amb rigorositat i amb excel·lència, pensant sempre en doncs, el benestar de les persones, pensant sempre en el retorn que la nostra feina produeix a les persones i a la millora i com contribuïm a la millora d'aquesta societat que avui dia és una societat complexa. La Diputació de Barcelona ha assumit la responsabilitat social corporativa com una estratègia central del mandat de caràcter interdepartamental. Això fa que tots els departaments de la Diputació hi estiguem implicats i avui doncs, estem presents i agraïts de rebre aquest certificat. És una satisfacció reconèixer la tasca duta a terme per aquesta institució en un camp que la societat demanda cada vegada més. Acció a les administracions i també a les empreses. Avui la Diputació demostra que és una institució sensible a aquesta demanda amb un compromís a llarg termini perquè ha escollit un abordatge sistemàtic, tot seguit un referencial internacional. El certificat que lliurem reconeix que la Diputació de Barcelona ha implantat voluntàriament, això és important, un sistema de gestió de la responsabilitat social segons l'estàndard internacional ICUNET-SR10 i que posteriorment ha superat amb èxit l'auditoria d'ENOR. Cadascuna de les persones que han treballat per aconseguir aquest èxit mereix una càlida felicitació. Parlant amb l'equip auditor, m'han dit que la Diputació destaca especialment en la qualitat del suport que es dona als municipis barcelonins en múltiples programes socials, la promoció de l'activitat en el tercer sector i la inclusió de clàusules socials i ambientals en els concursos. Que la Diputació de Barcelona és una institució amb una destacada vocació de servei no és una qüestió que ENOR hagi conegut ara. Ja fa més de 2 anys, ENOR va certificar la Carta de Serveis de la Diputació. I des de llavors, anualment examina que els compromisos adquirits en aquesta, que comprenen el conjunt dels serveis de la Diputació, continuen en vigor. Moltes gràcies.